Qui vulgui lluitar contra la mentida i la ignorància i escriure la veritat té avui, si més no, 5 dificultats per superar. Ha de tenir el coratge d'escriure la veritat, tot i que es suprimeix a tot arreu. La saviesa de reconèixer la veritat, tot i que s'oculta a tot arreu. L'art de modelar-la com una arma. El criteri per triar aquells en mans de qui funcionarà i l'astúcia per estendre-la. Sembla natural que l'escriptor escrigui la veritat, en el sentit que no l'ha de suprimir ni retenir i tampoc escriure res que sigui fals. No s'ha d'inclinar davant els poderosos, no ha d'enganyar els dèbils. Per descomptat, és molt difícil no inclinar-se davant els poderosos i és molt beneficiós enganyar els dèbils. Disgustar els qui tenen és renunciar a la possessió. Renunciar al pagament del treball realitzat en determinades circumstàncies vol dir rebutjar l'obra i rebutjar la fama entre els poderosos sovint significa rebutjar qualsevol fama. Això necessita coratge. Els temps d'extrema opressió solen ser el moment en què es parla de coses grans i elevades. En ocasions, així, es necessita coratge per parlar de coses tan petites i baixes com el menjar i la carestia dels treballadors. Quan els pagesos reben honors, és valent parlar de màquines i ferratges econòmics que facilitarien el seu honorat treball. Quan es proclama que l'home sense coneixements i educació és millor que el que sap, llavors és valent preguntar-se per qui és millor. Quan es parla de races perfectes i imperfectes, és audaç preguntar-se si no és la fam, la ignorància i la guerra allò que produeix terribles deformitats. Per dir que els bons no van ser derrotats perquè eren bons, sinó perquè eren febles, cal coratge. Per descomptat, la veritat s'ha d'escriure en lluita contra la falsedat i no pot ser quelcom genèric, abstracte o ambigu perquè, precisament, la falsedat és genèrica, abstracta i ambigua. Contràriament, no és necessari gaire coratge per queixar-se de la maldat del món i del triomf de la brutalitat en general, o per exigir una justícia per la qual mai no han fet res i una llibertat general per obtenir una part del botí que fa temps que comparteixen entre ells. Només consideren veritat el que sona bonic, però quan la veritat és quelcom numèric, sec i factual, difícil de trobar o que requereix d'estudi, aleshores aquesta veritat no és per ells. Només tenen el comportament suposat d'aquells que dirien la veritat, però la seva misèria és que no la saben. Com que és difícil escriure la veritat perquè és suprimida a tot arreu, a la majoria li sembla que escriure la veritat és cosa de conviccions. Creuen que només cal coratge i obliden la segona dificultat, la de descobrir la veritat. En primer lloc, no és fàcil esbrinar quina veritat val la pena explicar. Avui, per exemple, grans estats civilitzats s'enfonsen en una barbàrie extrema, visible per a tot el món. A més, tothom sap que la guerra interna, que es fa pels mitjans més terribles, pot convertir-se cada dia en una d'externa, que pot deixar la nostra part del món com un munt de ruïnes. Sens dubte, això és una veritat, però per descomptat n'hi ha més. Per exemple, no és pas fals que les cadires tinguin seients i la pluja caigui de dalt a baix. Molts poetes escriuen veritats d'aquest tipus. Són com pintors que cobreixen les parets dels vaixells que s'enfonsen amb naturalesa morta. La nostra primera dificultat no és per ells, i tot i així tenen la consciència tranquil·la. Inquebrantables davant dels poderosos, però no pas inquiets pels crits de l'oprimit. L'absurditat del seu comportament crea en ells pessimisme profund, que venen a bon preu. Ni tan sols és fàcil veure que les seves veritats són només sobre el gènere de les cadires o la pluja. Solen ser molt diferents, com si foren veritats sobre coses molt importants, perquè el disseny artístic consisteix precisament en donar importància a alguna cosa. Només quan ens hi fixem bé podem veure que només diuen una cadira és una cadira i ningú no pot fer res contra la pluja que cau. Aquestes persones no troben la veritat que val la pena escriure. D'altres, en canvi, estan realment preocupats per les tasques més urgents. No temen els governants i la pobresa, però encara no poden trobar la veritat. Els falta coneixement, estan plens de velles supersticions i sovint prejudicis ben formats en temps antics. El món és massa complex per ells, no coneixen els fets i no veuen les connexions. A més de l'actitud, cal adquirir coneixements i mètodes. És necessari, per a tots aquells, el coneixement de la dialèctica materialista, l'economia i la història. I això es pot adquirir a partir de llibres i mitjançant instruccions pràctiques si es disposa de la diligència necessària. Les persones que escriuen només coses petites són incapaces de fer que les coses d'aquest món siguin transformables. I la veritat només té aquest propòsit. La veritat s'ha d'explicar perquè té conseqüències. Com a exemple d'una veritat que no en té, ens serveix la visió generalitzada de que les condicions pèssimes d'alguns països deriven de la barbàrie. Segons aquesta visió, el feixisme és una onada de barbàrie que ha travessat alguns països per força natural. Semblaria que el feixisme és una nova tercera força al costat i per sobre del capitalisme i del socialisme. Això és, per descomptat, una reivindicació feixista, una capitulació davant del feixisme. El feixisme és una fase històrica en què ha entrat el capitalisme. El capitalisme existeix als països feixistes només com a feixisme, i el feixisme només pot ser combatut com a capitalisme.
com el capitalisme més nu, impudent, opressor i enganyós. Ara bé, com algú vol dir la veritat sobre el feixisme sense dir res contra el capitalisme que el produeix? Com se suposa que és factible aquesta veritat? Els que s'oposen al feixisme sense oposar-se al capitalisme i es queixen de la barbàrie que prové de la barbàrie són com les persones que volen menjar-se aquella part de la vedella que tant els agrada, però sense matar el vedell. Volen menjar el vedell però no beure la sang. Romanen satisfets quan el carnisser renta les seves mans abans de servir la carn. No estan en contra de la propietat que produeix la barbàrie, només contra la barbàrie. Es pronuncien contra la barbàrie i ho fan en països on hi ha les mateixes condicions de propietat, però també on els carnissers es renten les mans abans de servir la carn. Les acusacions públiques contra les mesures bàrbares poden funcionar, però durant un curt període de temps, sempre que l'audiència cregui que aquestes mesures estan fora de qüestió en els seus països. Alguns d'ells poden mantenir les seves relacions de propietat amb mitjans menys violents que d'altres. La democràcia encara es fa algun servei, però el monopoli de les fàbriques, mines i terres crea condicions bàrbares a tot arreu, tanmateix són menys visibles. La barbàrie es fa visible tan bon punt el monopoli només es pot protegir amb violència oberta. A jutjar pel que diuen alguns, la barbàrie prové de la barbàrie i deixa d'existir per civilització, que ve de la cultura. Això ve expressat d'una forma massa general, no de cara a una conducta pràctica, i en el fons no va dirigit a ningú. Aquestes declaracions mostren només alguns dels graons dins la concatenació de causes de la barbàrie i presenten determinades forces motrius com a forces indomables. Declaracions així comporten foscor i aquesta foscor amaga les forces que preparen les catàstrofes. El feixisme no és un desastre natural, que només es pot entendre des de la naturalesa de l'home. Per escriure amb èxit la veritat sobre les pèssimes condicions, cal escriure-la perquè es puguin identificar les seves causes evitables. Quan s'identifiquen les causes prevenibles, poden combatre's les pèssimes condicions. A causa de la pràctica centenària de negociar amb els escrits al mercat de les opinions i les narracions, l'escriptor té la impressió que el seu comprador és l'intermediari que transmetrà l'escrit a tothom. Pensa, jo parlo i els que volen sentir em senten, però en realitat parla i els que poden pagar el senten. Tothom no escolta el seu parlar i els que l'escolten no volen sentir-ho tot. S'ha parlat molt o massa poc sobre això. Només vull remarcar aquí que escriure a algú s'ha convertit en escriure. Aquí no es pot escriure simplement la veritat. L'has d'escriure i donar-la a algú que hi pugui fer alguna cosa amb ella. Per l'escriptor és important trobar el to de la veritat. Normalment se sent un to molt suau i queixós de la gent que no podria fer mal a una mosca. Qui escolta aquest to i està en la misèria es torna miserable. Així parla la gent que potser no és enemiga, però segur que no és defensora. La veritat és quelcom bèl·lic, no només combat la falsedat, sinó també algunes persones que la difonen. Molts orgullosos de tenir el coratge d'enfrontar-se a la veritat, feliços d'haver-la trobat, potser cansats de la feina que es necessita per portar-la d'una forma manejable i esperant impacientment d'apoderar-se dels interessos que defensen, no consideren necessari utilitzar una astúcia especial per difondre la veritat. Per tant, sovint perden tot l'efecte del seu treball. Lenin, amenaçat per la policia del Tsar, va voler descriure l'explotació i opressió a l'illa de Sakhalin per part de la burgesia russa. Va posar Japó en comptes de Rússia i Corea en lloc de Sakhalin. Els mètodes de la burgesia japonesa van recordar tots els de la russa emprats a Sakhalin, però l'escrit no va ser prohibit. Molt del que a Alemanya no està permès dir sobre Alemanya pot dir-se sobre d'Àustria. Realment, un alt nivell literari pot servir de protecció a un relat, però això sovint desperta sospites. Llavors, hi ha la possibilitat que hom baixi de to intencionadament. Això succeeix, per exemple, quan en una novel·la policíaca s'introdueixen subreptíciament en passatges dissimulats descripcions de condicions de vida pèssimes. Es requereix astúcia perquè la veritat es difongui. Es demana tant quan es requereix que l'escriptor digui la veritat. Si t'ha agradat aquesta narració, pots llegir-la completa pel nom de Las 5 dificultades para decir la verdad, l'autor de la qual és, com no podia ser d'altra manera, Bertolt Brecht.